Hola, com anem? Avui us parlo d'aquest llibre, Home lent, de John Maxwell Coetzee. És la història d'en Paul Raymond, un fotògraf jubilat a la seixantena, que dissortadament doncs, té un accident de trànsit, quan va amb la seva bicicleta, doncs, és atropellat per un cotxe. I com a resultat d'aquest accident, doncs, resulta que li tallen la cama, perd una de les cames, i això doncs, el comporta un daltabaix per la seva vida. És com un moment disruptiu en la seva existència. A partir d'aquí, ell deixa de ser autònom del tot i aleshores doncs, la Seguretat Social el proveeix d'una sèrie d'assistentes doncs, que el van ajudant doncs, per rentar-se, per curar-se la ferida i per fer la rehabilitació. Aquestes assistentes doncs, el tracten d'una forma molt com si es tractés d'un infant o d'una persona que ha perdut el senderi, o sigui, no el tracten com una persona, diguem-ne, cabal, una persona íntegra, sinó que el tracten d'una forma com si fos això, una persona desvalguda. Això amb ell el revolta totalment, perquè ell ja no ha acceptat la decisió dels metges de proporcionar-li una pròtesi per fer possible doncs, que camini per ell mateix. S'estima més anar amb les crosses, no vol una pròtesi perquè ell creu que acceptar la pròtesi és, diguem-ne, d'alguna manera renunciar a això, a la seva integritat. I aleshores, doncs, totes aquestes assistentes que us deia que el van cuidant, doncs ell les va rebutjant sistemàticament. Fins que arriba una assistenta, l'enèsima, doncs que és una noia jove, una noia que és una emigrada croata. La història passa a Austràlia i és una noia jove que és la primera que el tracta com si fos una persona normal, per dir-ho entre cometes, no? Que no li canvia el to de veu, així com més malifo, com es parla amb els nens o com es parla a les persones doncs, que no estan del tot, no? Senceres. I aleshores, doncs, això amb ell l'impacta i acaba doncs, enamorant-se d'aquesta dona. S'enamora. Aquesta noia es diu Marijana, és una noia que té uns 30 anys i que té tres fills i està casada i doncs el nostre protagonista, que tant en Pol, doncs s'enamora bojament, I s'ho diu. I aleshores això doncs fa que aquesta noia doncs d'alguna manera doncs es distanciï, renunciï perquè clar, ella és una professional, ho ha fet el millor que ha pogut amb en Pol, però ella no comptava en absolut amb aquesta relació amorosa, no? A partir d'aquí, en Pol insisteix, ell vol viure plenament la vida i aleshores, doncs, ell d'alguna manera doncs, obeeix a la impronta aquesta de la vida, no? S'ha enamorat, ell no pot controlar el seu cor, i ell vol fer tot el possible doncs, per semblar a la Marijana una persona doncs, que pot confiar en ell. Ell proposa doncs, de tenir-ne cura econòmica de la família, vol pagar els estudis del fill gran, ajuda en problemes domèstics de la família, però la realitat és inexorable, no? La Marijana no vol saber-ne res i aleshores doncs, ell es qüestiona doncs, això, la seva, diguem-ne, la seva existència. Ell està en un procés doncs, que ha perdut la cama, és una persona que ja està en la senectut, per dir-ho d'alguna manera, i té un dilema grandiós
doncs recordant una mica tota la seva existència, tota la seva vida anterior. Havia estat casat, un casament fallit, recorda la seva infantesa, fa com una mena de revisió general, no? En aquest moment de reflexió interna apareix un personatge, l'Elisabeth Costello, que precisament és un altre personatge fictici de Coetzee, al qual dedica una novel·la amb aquest personatge. És una senyora, doncs, ja gran, una escriptora, que apareix sobtadament i que, d'alguna manera, doncs, a través d'una sèrie de diàlegs, diguem-ne, retòrics amb en Paul, doncs, li vol fer veure la realitat, no? La realitat del que està passant, no? Aquest amor, diguem-ne, impossible, aquesta tossuderia que té ell de tenir com una espècie de paternitat, no? Que mai no ha tingut i que veu en la Marijana i la seva família, doncs, aquesta possibilitat d'actuar com a pare protector, no? I l'Elisabeth Costello, doncs, amb una sèrie de diàlegs molt interessants, doncs, va qüestionant tota aquesta voluntat d'en Paul Raymond de continuar vivint intensament. La novel·la és una reflexió precisament d'això, de l'existència, del procés de fer-se gran, aquest procés que per molta gent, doncs, és com si es considera com si la gent gran entrés en una segona, diguem-ne, infantesa, i hi ha gent, doncs, que aquesta darrera part de la vida també la vol viure intensament, que és el cas d'en Paul Raymond, i la vol viure dirigint el seu destí ell mateix, no? L'Elisabeth Costello li proposa, davant del fracàs d'una possible entesa amb la jove Marijana, doncs li proposa d'anar-se'n a viure amb ella i de viure una bellesa, diguem-ne, convencional, no? Tots dos junts i esperant, diguem-ne, al final, d'una forma, doncs, amb carinyo, amb amor, amb tendresa, però ell s'hi nega. Ell el que vol és la vida autèntica, no? La que li dicta el seu cor i la seva voluntat. I això, doncs, és tan fort, doncs, que ha acabat, doncs, la novel·la ell vivint, diguem-ne, la seva vida fora de tot convencionalisme, no? Tal com ell vol. És una novel·la, doncs, això, que és una reflexió molt, molt, molt aprofundida i molt interessant sobre l'existència, sobre tot l'últim període de la vida, i que crec que fa reflexionar moltíssim, sobretot quan estem en l'últim període de la nostra trajectòria vital i anem perdent, diguem-ne, facultats físiques, cognitives també, i molta gent, doncs, no ho accepta, aquesta pèrdua, vol viure una vida, diguem-ne, plena, i malgrat, diguem-ne, les mancances físiques o cognitives, doncs, molta gent se n'en surt. És el cas d'en Paul Raymond, que en realitat el que li passa és no res més que un alentiment de l'existència, de la vida, del ritme de la vida, no? O sigui, és un home lent, però no és un home, diguem-ne, acabat, no és un home, doncs, que ha fet una regressió cap a la infantesa, i és una reivindicació d'això, no? De la novel·la, jo crec que és això, una reivindicació de que la vida es pot viure intensament, plenament, fins i tot enamorant-se i creient-se útil fins a l'última l'anada. És una història, diguem-ne, molt, molt colpidora, amb passatges molt, molt intensos. Està molt ben escrita i molt ben estructurada. L'aparició d'Elisabeth Costello
aquest personatge que surt així de cop i que, a més, és un personatge que és protagonista d'una altra novel·la d'en Coetzee, doncs li dona un to així una mica surrealista, però això no impedeix doncs, que la novel·la tingui una càrrega, diguem-ne, significativa i de... i d'anàlisi i reflexió molt important. Doncs res, que tingueu molt bones lectures i fins a la propera.